Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, patrocina l'Ebre Notícies. Adif i Renfe estarien en disposició de restablir el servei de tren Avant des de l'estació de Tortosa si la Generalitat n'assumís el cost. Així ho ha manifestat en declaracions a Canal T el subdelegat del govern a Tarragona, Joan Sabater, qui ha explicat que les operadores estatals gestionen les línies de més llarg recorregut, com per exemple l'Euromed. En el cas de l'Avant, amb sortida i arribada a l'estació de Tortosa, és un servei regional i, per tant, el cost li correspon a l'administració catalana. Sabater també ha volgut insistir en els treballs del corredor del Mediterrani, que ja s'estan duent a terme i que, segons el subdelegat, suposa una inversió estratègica de futur per al territori i per a Catalunya. Els caçadors ebrencs fan una crida a respectar els senyals de batuda i portar roba llampant a la muntanya. A partir de l'1 de desembre, la Federació de Caçadors de les Terres de l'Ebre notificarà als parcs naturals les zones de les batudes i es podrà consultar a les webs d'aquests organismes. Lo riu ens mou. Este és el nom de l'activitat que s'ha organitzat des de les direccions territorials de Cultura, Educació i Esports per tal de fomentar entre els alumnes de 6è de primària el coneixement i la pràctica de l'esport a l'Ebre i a la vegada donar a conèixer la seva història i la seva cultura. El centre APASA d'Amposta ampliarà les seues instal·lacions amb 4 noves places residencials i un nou espai polivalent per al servei de teràpia ocupacional. L'ampliació suposarà una reducció de la llista d'espera de places residencials. Castanyes, concurs de disfresses, animació infantil i una cercavila amb un esquelet gegant per a commemorar Tots Sants a Tortosa. Entre divendres i dissabtes duran a terme diferents propostes per dinamitzar l'activitat comercial de la ciutat. Castawin unirà la tradició més pròpia amb altres propostes més modernes. L'atleta batea Adam Majó guanya la prestigiosa cursa dels bombers de Barcelona. Majó va acabar el recorregut en menys de mitja hora en una cursa que va aconseguir finalitzar 10.000 atletes. Benvinguts a l'Ebre Notícies. El subdelegat del govern a Tarragona, Joan Sabater, assegura que qui té la competència per tornar a posar en marxa el tren Avant és la Generalitat de Catalunya. Sabater ha manifestat que es tractaria d'un servei regional amb sortida des de Tortosa i amb arribada a Barcelona i que, per tant, seria el govern català qui hauria de pagar-lo. D'aquesta manera, el subdelegat ha respost als dubtes que havien plantejat plataformes com Trens Dignes o Diàspora Ebrenca en no saber a quina administració s'havien de dirigir. Volem saber qui està finançant aquest servei. I ells, que són els grans experts en el transport públic a Catalunya, ens van dir, lamentem dir-vos-ho, que no hi ha manera de saber-ho. I clar, nosaltres, com a entitat que estem interessats en que aquest tren torni, no sabem a què adreçar-nos realment. Trens Dignes i Diàspora Ebrenca manifestaven la seva desconeixença en no saber a qui adreçar-se per a reclamar la tornada del tren Avant durant una compareixença al Parlament de Catalunya. Ara el subdelegat del govern espanyol a Tarragona, Joan Sabater, ha contestat i assegurat que és competència de la Generalitat de Catalunya. En una entrevista a Canal T ha assegurat que, tot i que el servei el presta Renfe, ha de ser el govern català qui ho pagui. Si és un servei regional, i en aquest cas si és un Avant que comença aquí i acaba a Barcelona, seria mitja distància o regional, això depèn de la Generalitat. Rodalies i mitja distància depèn de la Generalitat de Catalunya. Una altra cosa és que l'operador és Renfe, per entendre'ns. O sigui, qui presta el servei i decideix quins convois van i paren és la Generalitat de Catalunya, que és qui ho ha de pagar. Sabater s'ha mostrat contundent i creu que si la Generalitat ho pagués, Renfe i Adif se mostrarien disposades a implementar-lo si no hi hagués
cap inconvenient tècnic. El tren Avant se va estrenar al febrer del 2020 i al mes de març se va suspendre pel confinament. En la tornada a la normalitat, el servei ja no se va recuperar. D'altra banda, Sabater ha insistit també en els treballs del corredor mediterrani pel fet que suposen una inversió estratègica del futur per al territori. La Federació Catalana de Caçadors a les Terres de l'Ebre ha fet una crida a respectar les mesures de seguretat perquè ni usuaris ni caçadors se posen en risc durant les batudes del porc senglar. Irrompre en la batuda, saltar-se la prohibició o moure les senyalitzacions pot ser motiu de sanció i els caçadors avisen al 112 en aquests casos. Per això, des de l'1 de desembre es podrà consultar les zones de batuda a la web dels Parcs Naturals. La tardor és un dels moments en què l'afluència d'usuaris augmenta al medi rural, amb més excursionistes, escaladors, boletaires o ciclistes, i a vegades coincideix amb la campanya de batudes del porc senglar, que va de setembre a març. La Federació de Caça Ebrenca ha mostrat com han millorat la senyalització de les zones de batuda, les mesures de seguretat que impliquen, i han explicat què es pot fer o què s'hauria de fer per garantir la bona convivència entre caçadors i usuaris al medi rural. És que, clar, les zones de batuda són grans, solen ser 200-300 hectàrees, llavors te poden entrar usuaris de bicicleta, de caminadors, escaladors, boletaires. La problemàtica que ens trobem és que ens pot aparèixer en qualsevol moment un usuari del medi sense que l'hagi vist ningú o que s'hagi saltat una senyalització. Llavors, corre perill la integritat de qualsevol usuari, no? La població de porcs senglars és enorme i amb la seca de la muntanya baixen a buscar aliment als cultius. Els fan malbé amb destrosses importants i travessen carreteres i vies on poden provocar accidents. Però la manera de poder disminuir poblacionalment el porc senglar que tenim a les Terres de l'Ebre és l'actuació dels caçadors. Per tant, sí que és veritat que també és una actuació lúdica, és a dir, això ho fan també perquè és una vocació lúdica, però és veritat que és l'única manera de control de porc senglar a les Terres de l'Ebre. I per tant, hauríem de tindre tothom una mica de respecte per una activitat que és beneficiosa per al conjunt de la societat i sobretot també per a l'agricultura i en prevenció d'accidents de tràfic, no? A partir de l'1 de desembre es notificarà als parcs naturals les zones de les batudes i es podrà consultar les webs d'aquests organismes. Canviem de tema. Desestacionalització, distribució del turisme i visitants de qualitat. Estos són els tres eixos de l'estratègia que proposa la directora general de Turisme, Marta Domènech, per a les Terres de l'Ebre. En una entrevista concedida en aquesta casa, Domènech valorava també l'oportunitat que representa este sector per arrelar el jovent i els emprenedors a les comarques d'interior, on l'enoturisme o el turisme gastronòmic cada vegada atreu un major nombre de visitants i de més qualitat. Una circumstància que reactivaria l'economia de les comarques d'interior i ajudaria a lluitar contra el fenomen del despoblament. La directora general de Turisme, Marta Domènech, va passar pels nous estudis de Canal T per a valorar les Terres de l'Ebre com a destí turístic i les possibilitats del territori en aquesta matèria. Segons Domènech, els objectius i l'estratègia passen per tres grans blocs: desestacionalització, distribució del turisme i visitants de qualitat. Desestacionalitzar, diversificar l'oferta, com deia, ensenyar tot el que som capaços d'oferir perquè en sigui coneixedor i poder-ho gaudir, distribuir la gent per tot el territori perquè no se'ns concentri només en un lloc concret i després buscar un tipus de client que ja que ve, que es gasti el màxim de despesa possible al nostre territori. El turisme també podria ser, segons la directora general, una oportunitat per arrelar la gent al territori i reactivar l'economia de les comarques d'interior. En aquest aspecte, l'enoturisme, el turisme gastronòmic i patrimonial juguen un paper molt important per atreure visitants a qualsevol època de l'any. Nosaltres fem una inversió en aquest sentit, però haurà de quedar-se algú per estirar-ho a nivell empresarial. Per tant, evidentment, són palanques perquè acabem dotant els territoris de capacitat pròpia per poder-se generar la infraestructura turística que necessita per explicar-se al món que són destinacions si mateix. L'estratègia i les oportunitats al territori ja s'estan produint, en gran manera a través d'inversions i projectes de diferents municipis que comencen a prendre forma a través dels fons Next Generation de la Unió Europea. La
La delegació del govern a les Terres de l'Ebre ha acollit este matí la presentació del projecte Lo Riu Ens Mou, una iniciativa que s'ha dut a terme des dels serveis territorials d'esport i cultura. Lo Riu Ens Mou té per objectiu donar a conèixer als i les alumnes de 6è de primària de les poblacions properes a l'Ebre l'activitat esportiva que es fa al riu, com ara el rem. A més, també vol explicar als més joves la història i la cultura de l'entorn. Així, a través d'esta iniciativa, s'espera potenciar la pràctica d'activitat física i esportiva a través de valors i hàbits saludables. En col·laboració amb el Club de Rem, s'han traçat trams d'uns 5 quilòmetres en què els alumnes, acompanyats per monitors, podran remar i conèixer de prop aquest esport i l'entorn on es practica. Un projecte en el que hi conviuen esport, educació i cultura. Una activitat que vindrà a ser un tastet, no?, del que després podran, i que volem que es genere una sinergia als diferents municipis perquè pugui haver activitat més enllà de l'educativa. No? Ningú discutís que el riu forma part de la cultura i de la identitat d'aquí de les Terres de l'Ebre, i documentar bé aquest projecte de vinculació social, diguéssim, a través dels escolars i les escolars, en el riu és una pota important per a que sigui un projecte d'èxit. És indispensable per a que funcione. Que qui no observa no coneix, qui no coneix no estima, i qui no estima no protegeix. I ho hem d'aconseguir tot, no? És a dir, hem d'aconseguir, no?, que els nostres xiquets observin allò que passa al seu voltant, en aquest cas el riu, aquell eix vertebrador, allò que ens identifica com a Terres de l'Ebre i del qual ens ha donat tant i hem viscut del riu i amb el riu, i potser durant molts anys el riu no l'hem tingut en compte i ens ha passat el que ens ha passat. El centre APASA d'Amposta ampliarà les seues instal·lacions abans de finals d'any. Les obres, començades ja el 2021, contemplen la creació de 4 noves places residencials, un nou espai polivalent per al servei de teràpia ocupacional. Les obres tenen un cost de 800.000 euros que han estat finançats parcialment pel Departament de Drets Socials, l'Obra Social La Caixa i l'Ajuntament d'Amposta. Tot i això, estan a l'espera de rebre més finançament. L'ampliació suposarà una reducció de la llista d'espera de les places residencials. Això ens ajudarà més que res a donar resposta a les llistes d'espera de places residencials a nivell de les Terres de l'Ebre. Concretament, nosaltres, per exemple, tenim una llista d'espera molt llarga i en aquestes 4 places residencials, sobretot a nivell d'envelliment, també a nivell de l'ampliació amb el servei de teràpia ocupacional, aconseguim també que un espai polivalent que pot servir, com us deia anteriorment, de menjador o poder fer diferents altres alternatives. També tenim una sala Snuslen d'estimulació multisensorial que beneficiarà i el que aconseguirem és la millora de la qualitat de vida de les persones que estem atenent. I del Montsià passem a la Ribera d'Ebre, ja que l'Institut Julio Antonio de Móra d'Ebre implementarà a partir del proper gener el primer curs d'ús del 5G de Catalunya en una comarca rural com és la Ribera d'Ebre. El curs va dirigit a tots aquells interessats en professionalitzar-se en l'ús de la tecnologia 5G i és gratuït per alumnes de grau mitjà d'electricitat, telecomunicacions i informàtica. La Ribera d'Ebre és pionera en tecnologia 5G a Catalunya com a comarca rural. De fet, Móra la Nova va ser reconegut com a poble tecnològic de l'any gràcies a aquesta tecnologia. I ara l'Institut Julio Antonio de Móra d'Ebre implementarà el primer curs d'especialització en xarxes 5G de Catalunya. Bé, ha sigut una oportunitat que se'ns va plantejar a final de curs passat, aprofitant la iniciativa del Consell Comarcal aquí a la Ribera d'Ebre. I bé, nosaltres hem d'aprofitar les oportunitats, hem d'intentar donar a l'alumnat i a la comarca i al territori el que necessita, i creiem que aquest curs de 5G és ideal. L'objectiu d'aquest curs és principalment ajudar empreses i particulars a reciclar els seus coneixements i utilitzar aquesta tecnologia. El curs engegarà el gener del 2023 i serà gratuït per alumnes de grau mitjà d'electricitat, telecomunicacions i informàtica. Sí, hi ha 100 hores de pràctiques que es faran a empreses per tocar temes de 5G i, a més, també ho estem enfocant al revés, estem intentant buscar empreses molt interessades en el 5G, com podríeu ser a la tele, que crec que també us pot interessar. Estem buscant empreses, doncs, de drons, empreses de
fins i tot l'agricultura, és que turisme, pot haver un munt de gent interessada en el 5G. Empreses interessades en posar el peu en 5G, si té un treballador que pugui vindre, després les pràctiques es pot fer a la seva empresa, però tenim assessors de l'I2CAT, de la Generalitat, i assessors del Consell Comarcal de la Ribera, que és el laboratori de 5G, que ells assessorarien com invertir 5G a la seva empresa. O sigui, assessorarien a l'alumne perquè pugui fer les pràctiques a la seva empresa. En tot, des del centre pretenen desplaçar-se al laboratori de 5G del Consell Comarcal durant 2 dels 5 dies lectius. I un any més, Tortosa organitza un seguit d'activitats per a celebrar la festivitat de Tots Sants. Ho fa unint la tradició més pròpia, amb les castanyes com a protagonistes, amb altres propostes que han arrelat durant les últimes dècades i que porten a viure el Halloween. La unió de les dos vessants de la festa rep el nom de Castawin. En aquest sentit, entre divendres i dissabtes, duran a terme diferents propostes per a dinamitzar l'activitat comercial de la ciutat, entre les que cal citar el repartiment de castanyes a la plaça de l'Ajuntament, un concurs de disfresses i una desfilada amb elements de gran format. Serà un esquelet gegant que recorrerà diversos carrers del centre amb una cercavila. Més enllà de posar en valor les nostres tradicions, insisteixo, són activitats per a dinamitzar la nostra ciutat, per a potenciar el comerç, per a potenciar la restauració. Penseu que encara estem en campanya de Bons Tortosa, penso que també és un molt bon moment per a fer el tancament d'aquesta campanya, que per cert està anant molt bé, i ja veurem si en aquestes dues activitats, Bons Tortosa i la Castanyada, doncs podem fer que sigui un cap de setmana molt propici per al comerç, restauració i serveis d'aquí de Tortosa. I encara a Tortosa, GastroEbre ja ha posat punt i final a la seva 5a edició, en la que més de 20 professionals han ofert sessions magistrals i show cookings. Aquest esdeveniment ja consolidat a les Terres de l'Ebre vol posar en valor els productes i la gastronomia del territori. Una edició que ha estat emmarcada dintre del Festast i ha situat Tortosa com a centre neuràlgic de la gastronomia. GastroEbre ja ha arribat al final de la seva 5a edició. Durant 3 dies, el pavelló Firal de Remolins ha estat l'escenari de sessions magistrals i show cookings sobre cuina dolça, pastisseria i postres. Així, al llarg d'aquestes jornades gastronòmiques, els assistents han pogut aprendre de diversos professionals del sector. Home, hem tingut gent de molta categoria. Ara mateix acabem amb l'Oriol Balaguer, que és un dels millors xocolaters. Tenim l'Olivier Bajard d'aquí una estona, que és un excampió del món. Hem tingut un subcampió del món de gelats. Hem tingut el Miquel Guarro de l'Escola Hoffman de Barcelona, que és un dels pastissers més prestigiosos en aquests moments. Hem tingut gent molt, molt bona, que són gent del món de la pastisseria, que evidentment no són tan coneguts com els xefs, però que fan una feina absolutament impressionant a dintre els restaurants i que normalment no són reconeguts, no? GastroEbre, organitzat per GastroEvents, és un esdeveniment que dona visibilitat a cuineres i cuiners de tot el territori. De fet, en una de les jornades també hi han participat professors i alumnes de l'Escola Hostaleria Institut d'Ertosa i l'Escola de Cuina Villa Retiro. I avui aquestes jornades per mi signifiquen molt, perquè és poder parlar amb els mestres de la cuina i la pastisseria. GastroEbre es va celebrar per primera vegada l'any 2018 a Horta de Sant Joan amb l'objectiu de promoure i difondre els productes i la gastronomia de les Terres de l'Ebre. 5 anys després, ja és una fira referent al territori. I per nosaltres, doncs, que es facin aquestes fires aquí al territori són molt importants. Primera, perquè defensem territori, defensem producte i, a més, defensem que els alumnes que venen, que ens venen de tot el món a nosaltres aquí a les Terres de l'Ebre, puguin conèixer tot això. Un dels actes consolidats del GastroEbre és el Sopar de les Estrelles, un àpat que compta amb plats elaborats i dissenyats per xefs d'estrella Michelin com Rafael Murià, Fran López o Pep Moreno. Unes jornades que s'han celebrat en el marc del Festast i han convertit Tortosa en un gran aparador de tot el potencial gastronòmic i culinari del territori català. I encara un apunt del fet divers. Segons que ha publicat el setmanari L'Ebre, ahir la tarda els bombers van haver de sufocar un foc que va afectar l'empresa de curtits Adobimbe, a Móra d'Ebre. L'incendi s'hauria originat en un contenidor exterior, on hi hauria una acumulació de cartó i de plàstic. El foc va generar una gran columna de fum que va ser visible des del nucli urbà. Fins al lloc es van desplaçar 3 dotacions de bombers que van haver d'actuar amb 2 vies d'aigua i inundar el focus amb escuma contra incendis. Adobimbe és actualment la indústria amb més treballadors de la comarca i està situada a prop del nucli urbà de Móra d'Ebre, a la carretera en direcció a Benissanet.
I de la resta de l'actualitat de la jornada en fem un ràpid repàs en un format més breu. El Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana ha publicat la resolució provisional de la convocatòria en concurrència competitiva de la línia 1 del programa d'impuls a la rehabilitació d'edificis públics de titularitat local, inclòs el pla de recuperació. A les Terres de l'Ebre se'n beneficiarà Amposta amb el projecte d'ampliació i reforma de la Biblioteca Comarcal Sebastià Juan Arbó, Flix amb la rehabilitació de la cooperativa agrícola com a espai polivalent i cultural i Deltebre amb el Centre de Desenvolupament Artístic. La Biblioteca de Gandesa ha ideat i posat en marxa un servei per facilitar que els veïns i veïnes de tots els pobles de la comarca puguin agafar el préstec de llibres i documents de l'equipament comarcal. Des de fa 15 dies, amb el carnet de bibliotequers es pot demanar llibres a Gandesa i les brigades municipals dels pobles recullen i tornen els encàrrecs. Ho fan aprofitant que van cada setmana a portar les anàlisis mèdiques al CAP de Gandesa. El cuiner finalista italià Gianluca Moni ha estat proclamat guanyador de la 5a edició del concurs gastronòmic professional Chef Balfegó, un premi que reconeix els cuiners que millor treballen i preparen la tonyina roja. A la final hi van participar 8 chefs de restaurants espanyols, italians i alemanys. Durant aquest cap de setmana s'ha celebrat la primera part del desè Festival de Músiques en Terres de Cruïlla, amb el congrés i el concert amb veu de dona com a plats forts. El festival finalitza el cap de setmana del 29 i 30 d'octubre amb un taller de dansa i un sopar musical. El Festival Músiques en Terres de Cruïlla està organitzat per l'agrupació musical senienca, el Centre d'Estudis Seniencs, l'Institut Ramon Muntaner, en col·laboració de l'Ajuntament de la Sénia. L'atleta de Batea, Adam Majó, ha guanyat la prestigiosa cursa de bombers de Barcelona que ha transcorregut este diumenge pels carrers més emblemàtics de la capital catalana. Aquest era el moment en què el jove de 21 anys creuava la línia de meta com a primer classificat. Majó va completar els 10 quilòmetres del recorregut en temps de 29 minuts i 24 segons que li van permetre imposar-se a Ben Hadou, el guanyador de l'any passat. En total van ser uns 10.000 atletes els que van aconseguir arribar al final. I continuem parlant de curses d'atletisme, però ara tornem cap a les Terres de l'Ebre, ja que l'Ampolla ha acollit també este diumenge la penúltima prova del circuit Running Series, on han participat 167 corredors i corredores. El que fa a la cursa de 10 quilòmetres, el més ràpid ha estat Ivan Docampo, qui ha completat el recorregut amb un temps de 32 minuts i 51 segons. A la mateixa distància, en categoria femenina, ha guanyat Eva Ledesma, després de 37 minuts i 10 segons. En la carrera de 5 quilòmetres, les victòries han estat per Aïssa Ushab i Anna Rebull. La propera cita del Running Series Terres de l'Ebre, la penúltima ja, serà el proper 6 de novembre a Amposta. Bueno, el circuit és, han sortit aquí davant del Club Nàutic, han pegat un gir al port pesquer i hem anat fins a la platja de l'Arenal, i allí hi ha un altre gir, i bàsicament el circuit és per la vora de la mar i pel passeig. Els de 5 quilòmetres han fet una volta i els de 10 quilòmetres han fet dues voltes. Una cursa doncs, molt bonica, no la coneixia ja, m'aprofita que estem el cap de setmana aquí. Ens hem inscrit aquest dematí, ha estat una cosa així d'última hora, però l'hem gaudit moltíssim i, bueno, i està molt bé que es facin coses d'aquestes i que l'Ampolla doncs, estigui sumant en aquestes sèries. Els companys d'esports estaran pendents de la propera cita d'aquesta Running Series a Amposta. Arribem així al final de l'Ebre Notícies d'avui. Poden seguir connectats a l'actualitat a través de les nostres xarxes i també de l'ebredigital.cat. Moltes gràcies per la seva atenció i fins demà.